el que has de ser conscient és des d'on la mires, i no pretendre que la teva mirada ocupa la totalitat de la realitat. Si fem un exercici molt senzill en aquesta aula, si el féssim, i els digués, escoltin, des d'allà on són, descriguin aquesta sala. Segurament hi haurien relats molt distints d'aquesta sala. El meu relat seria molt diferent del seu. Seria més semblant al de Vicenç Villatoro perquè tenim una perspectiva pràcticament igual, encara que estem asseguts a 1,5 metres l'un de l'altre. Però al final, si recollíssim tots aquests relats sobre aquesta sala, tindríem una visió més aproximada del que és aquesta sala. Des dels anys 50 hi ha una constatació. La història del món, però fonamentalment la història d'Europa, que ha estat al centre del món en els últims 300 anys, és una història d'opòsits. D'opòsits entre nacions, d'opòsits entre religions, d'opòsits entre ideologies. Hem tingut unes fronteres, uns d'un color, uns d'uns altres. Venim d'unes guerres de religió. En el segle XVII, sí, però aquí, en el 36-39, que no és una guerra de religió, però és una guerra on la religió és molt present. Davant d'això, davant d'aquesta tradició d'opòsits, d'aquesta cultura d'opòsits que ha estat en el fonament d'una catàstrofe, hi ha dues opcions. Conservar els opòsits, i la Guerra Freda, en un cert sentit, és la continuació de la lògica d'opòsits de la que veníem, o canviar el mapa. I veure que les coses oposades no necessàriament estan oposades. Que hi ha la possibilitat de, si gires el mapa, veure les coses d'una altra manera. Perquè llavors em sembla un llibre cartogràfic, perquè jo crec que agafa el mapa de les religions i el gira. És a dir, normalment els mapes de les religions són mapes fets per veure com es diferencien les religions. I aquest és un mapa de les religions girat per veure com s'assemblen les religions. I això és com a l'Idrissi, és tant s'hi val posar-lo així com aixà, però hi ha una voluntat ideològica en posar-lo així o aixà. La majoria de filosofies de les religions fetes a Occident analitzen el fet religiós a partir d'una religió, o estirar molt a partir de les religions del llibre, judaïsme, cristianisme, islam. Perquè molt sovint el filòsof que reflexiona sobre aquesta temàtica, aquest objecte formal, desconeix altres universos simbòlics, espirituals i religiosos. I per tant, la matèria prima que utilitza com a objecte de reflexió és una petita parcel·la de l'univers de religions que hi ha al planeta i al llarg de la història. Clar, això fa que el punt de partença sigui molt petit o fins i tot, diríem, esbiaixat o unidimensional. Aquí hi ha una gran virtut. Fa una filosofia de la religió tractant d'encloure o incloure dins del seu discurs tradicions religioses d'Occident i d'Orient. Hem entrat en els anys 50 d'una manera tímida, en el segle XXI d'una manera més decidida i accelerada, hem entrat en un món on és impossible resoldre la diversitat simplement separant-la. L'hem de resoldre junta. I probablement l'hem de resoldre junta trobant coses transversals. Sí que hi ha aquesta voluntat d'identificar allò que uneix, però sense arribar a dissoldre les diferències. Per tant, Alsàcia segueix existint, Prússia segueix existint, però formen part d'una entitat més gran que en diem Europa i crea una identitat comuna que no fa desaparèixer les identitats particulars d'aquestes tradicions, d'aquestes llengües, d'aquestes cultures, en aquest cas d'aquestes religions. Jo crec que aquesta operació és dificilíssima, però extraordinàriament valuosa, perquè ell no imagina la religió del futur com un totum revolutum, no l'imagina com una espècie de mescla d'elements occidentals i orientals. No, el que ell imagina, en el millor dels casos, és una relació harmònica entre les diverses identitats religioses. I per això entén que l'instrument fonamental és el que deia en Vicenç, la permeabilitat, la capacitat d'escoltar i la capacitat de dialogar. Tots els sacerdots, també el sacerdot catòlic, no s'ha de sentir formant part d'una casta sacerdotal, sinó que s'ha de sentir formant part de l'orde de Melquisedec.
I per això Panikkar, quan va viure el seu sacerdoci, el va viure de forma curiosa i singular, doncs això no obeeix simplement als avatars de la vida, sinó que hi ha un fonament sòlid, i és que ell no se sent simplement formant part d'una casta sacerdotal que regeix segons el dret canònic, sinó que ell se sent sacerdot segons l'ordre del Melquisedec, que és anterior, que és suprareligiós, no? La religiositat sí que és un lloc de trobada per Panikkar entre aquells que qualifiquem simplificadament entre creients i no creients, perquè no hi ha ésser humà que no estigui relligat a alguna cosa, i alguna cosa que el sosté en les hores difícils i per la qual està disposat a donar molt. Potser no serà Déu, potser no serà el Buda, potser no serà Allà, però serà alguna altra realitat amb la que en té aquesta vinculació forta. Perquè l'operació de transversalitat que proposa Panikkar no és de tot amb tot, sinó d'una manera d'entendre cadascuna de les coses. No passa de dir, no, tenim tot el cristianisme i el posem al costat de tot l'hinduisme. No. Segons com entenguis el cristianisme, segons com entenguis l'hinduisme, segons com entenguis l'islam o el judaïsme, pots fer aquesta transversalitat. Segons com no l'entenguis, no tens cap... Segons com l'entenguis, la defuig. La defuges, no la vols. No és que la ignoris, és que la combats. Hans Küng sí que fa aquest recorregut de dir, mira, en el cos dogmàtic no ens posarem d'acord. Vostè parteix de la reencarnació i vostès parteixen de la resurrecció. I això són conceptes semànticament distints. Per tant, hi ha un cos dogmàtic on les possibilitats de diàleg seran molt difícils. En la qüestió del sentit també serà molt difícil, especialment amb aquells que no participen de que el món té sentit, sinó que és una suma d'atzars, de casualitats, no? Però, en canvi, la qüestió ètica, encara que només sigui per necessitat, haurem d'identificar uns mínims ètics per poder conviure. I aquí sí que és molt possible que hi hagi aquesta transversalitat entre persones religioses i no religioses,